Permeteu-me que abans de passar a presentar a la ponent us digui que és un plaer per mi doncs, estar avui per primera vegada entre tots vosaltres. Soc la Marta Ferrer, soc la nova subdirectora general de Reparació i Execució Penal a la Comunitat. I bé, com us deia, doncs és un plaer conèixer-vos, veure-vos, participar durant tot el matí en aquest seminari. I a més és un plaer fer-ho en el context d'aquest centre. Jo no fa ni 10 dies que era treballadora d'aquesta casa i per tant em sento com a casa meva aquí. A part, és un centre de formació i de recerca, per tant, és un centre centrat en l'aprenentatge i jo tant per trajectòria professional com també per formació, perquè soc pedagoga, doncs el tema de la formació, el tema de l'aprenentatge ha estat nuclear en el llarg de la meva vida professional. No? I dir-vos que segueix sent-ho i que per mi és una prioritat bàsica el tema de treballar pel desenvolupament de les persones i dels equips, perquè crec que és un valor fonamental en el que és la qualitat dels serveis públics que entre tots prestem. No? Dit això, doncs, què afegir? Doncs que encara és millor el context quan parlem d'aquest context que ja ara les persones que m'han precedit a la taula ja han destacat, no? D'una comunitat de pràctica que porta doncs, força anys treballant i em consta que és de manera activa, de manera molt productiva i per tant doncs, això per mi no és altra cosa que un símptoma de professionalitat, d'implicació, de ganes de millorar i per tant doncs, ja vagi per endavant la meva felicitació a tots plegats i per suposat doncs, el meu encoratjament en què això continuï i el meu total suport en què aquesta iniciativa segueixi tenint vida i segueixi ajudant-nos a millorar la tasca que entre tots hem de dur a terme. Bé, no m'enrotllo més, tindrem temps de veure'ns al llarg del matí i segur que en els propers mesos, vull dir, la meva intenció és anar-vos a visitar els vostres equips i conèixer-vos més de prop. Per tant, doncs, passo ja al que avui sí que em toca fer, que és presentar la ponència, la primera ponència d'aquest seminari. Bé, aquest seminari porta per títol Reptes de futur per millorar la relació amb les entitats col·laboradores i avui en dia quan parlem de reptes de futur hem de parlar ineludiblement de les tecnologies com a element no sempre nuclear perquè a vegades potser els posem en el centre i jo penso que el que és la relació interpersonal en les nostres feines és fonamental. Però sí que les tecnologies juguen o poden jugar un paper molt facilitador per moltes coses. I és en aquest sentit que bueno, agraeixo al Marcerón i també a l'Anna Esquerrà que van cercar la persona que ens pogués ajudar a reflexionar sobre quin paper poden tenir a la pràctica aquestes tecnologies per ajudar-nos a fer la feina doncs, millor, no? Per ajudar-nos a millorar. I en aquest sentit doncs, vam localitzar a Debra Thompson. Ella va néixer a Rotterdam, ciutat que ella ens explica que té el lema que no hi ha paraules sinó fets i que ella aquest lema l'ha aplicat en la seva vida professional permanentment. Ella és màster en política pública i llicenciada en treball social, treballa com a assessora de polítiques públiques orientades a objectius i un tret molt destacable de la seva feina és que ella treballa sempre implicant l'usuari final. És a dir, en aquelles anàlisis, en aquells projectes de millora d'innovació que fa, implica sempre l'usuari final. En els últims 17 anys ha estat involucrada en diversos projectes del servei de Provision holandès i ha desenvolupat processos enfocats a la resolució de problemes persistents. Com a innovadora ha creat noves formes de treball, com ara les aplicacions que avui ens presentarà, que ajuden els usuaris a tenir un rol actiu en la creació del seu propi procés de retorn a la comunitat, de treball dintre la comunitat i d'una vida lliure de delictes. El nom de la ponència que ens presentarà és Innovació i Professionals. I Debra, de front. Podeu sentir? Sí? Tot bé? Funciona bé el micròfon? Molt bé. Moltes gràcies per la traductora. No parlo català ni castellà. Per tant, moltes mercès per tot això que heu dit sobre la tecnologia. Com deia, és molt interessant això que comentava la companya, perquè sempre hi haurà una cosa especial a les persones, és a dir, la tecnologia mai podrà substituir els humans. Som les persones els que aconseguim el canvi. Moltes mercès per convidar-me, per poder estar avui aquí.
Avui tenim temps per parlar d'innovació i em vull dedicar avui a això, a parlar d'innovació i dels professionals, de les lliçons apreses, de com ho hem aconseguit. És un repte, sens dubte, als Països Baixos. Moltes mercès, no necessito dir gran cosa més sobre la meva professió, la meva carrera. M'interessa saber amb qui estic parlant. No us puc saludar personalment a tots, però quan parlem de tecnologia, d'apps, és possible que, si us plau, tots traieu el vostre portàtil, el vostre smartphone. De fet, vull que l'engegueu i vull que aneu a aquesta adreça, si us plau, www.nancy.com. És l'adreça que apareix a la pantalla, si us plau. Si heu obert aquesta pàgina, si us plau, escriviu aquest codi, el número que apareix a la pantalla, si us plau. Sí, heu pogut accedir? Sí, potser la connexió és una miqueta lenta. Sí, has pogut accedir? Molt bé. Sí, algú més? Encara no? Bueno, esperem. Vale. Veiem, els que ja esteu en línia. M'agradaria... Aquí tenim tres sistemes de llibertat condicional. Sí, és això. Als Països Baixos no funciona exactament igual. Bé, ara us ho explicaré. Sí, em podeu sentir? No? Sí, sí que funciona. Vale, seguim. A Catalunya tinc entès que hi ha tres sistemes de llibertat condicional, com els Països Baixos, però ho dividim de manera diferent. Crec que aquí es classifica segons la zona en què treballes, i als Països Baixos es defineix en una organització. La feina de la llibertat condicional, la majoria es fa gràcies a les institucions que atenen aquests reclusos, que tenen addiccions molt fortes, i el 20% del treball de la llibertat condicional es fa, per exemple, amb la Salvation Army, amb aquesta ONG, que fan un 10% del treball. És a dir, dividim en diferents categories a les persones i voldria saber, m'interessa, on treballeu, en quina zona? I potser treballeu en diferents zones i podeu començar a escriure la resposta, si us plau, si voleu. Vale? A través d'aquesta app, si us plau, podeu començar a interactuar i a respondre a aquestes preguntes, si us plau.
Està molt bé, perquè podeu ja que 99 persones ja s'han connectat, està molt bé, i també veiem que la gran majoria treballeu a Barcelona i a la zona del voltant. Mai havia estat aquí. Per mi estic molt sorpresa de que m'hagin convidat per parlar de la meva feina. I tindré uns quants dies per conèixer aquesta ciutat. Em sembla fantàstic. Bé, veiem que la majoria veniu d'aquí. Ja tinc una miqueta més d'informació sobre vosaltres. I també m'agradaria saber durant quant de temps heu estat treballant pel servei del control de la llibertat condicional? Bé. Aquí veiem que la divisió és bastant igualitària. Veig que hi ha persona nova, és a dir, és més fàcil que la gent nova doncs, faci coses diferents que la gent que porta molt de temps, però clar, també la gent que té més experiència potser doncs, té més recorregut. En qualsevol cas, està molt bé veure aquesta variació. Vale, i parlarem d'innovació. Per suposat, m'interessa que parlem... La pregunta és, t'agrada molt la innovació? O creus que hi ha coses que dius... És anònim, si no us agrada gens la innovació, podeu apretar el botonet del ditet cap avall, No patiu. És molt interessant. Sí, cal ser valent per atrevir-se a dir que no t'agrada gent, però no passa res. Algú ha canviat de mentalitat. Bé, més endavant tornarem a analitzar aquesta idea. Per què hi ha gent a qui li encanta la innovació i gent a qui no li agrada gens? I hi ha un motiu per això, és molt interessant, us ho explicaré. És interessant veure com us dividiu en aquesta sala. Vale. Xarxes socials. Quin tipus de xarxa social utilitzeu habitualment? Potser és diferent, potser trieu una altra, una xarxa que no és tan coneguda, veurem. Podeu triar més d'una si voleu. Bé, clarament, veiem que esteu molt acostumats a utilitzar les xarxes socials. És més o menys la situació que veiem perquè WhatsApp tothom l'utilitza també a Holanda, Facebook i Instagram. Doncs és una qüestió d'edat, perquè si ets una miqueta més jove, utilitzes Instagram, no sé si estic discriminant algú, i Messenger i YouTube. Bé, veig que coneixeu molt bé les xarxes. Fantàstic. També voldria saber quin tipus de servei online utilitzeu. Mireu, navegació web, temes de salut, d'esport, per anar, no sé, en bicicleta, el que sigui, Uber, per exemple, una aplicació per aparcar, per trobar pàrquing, el que sigui. Avui em sentia com a casa, perquè a Holanda sempre plou i avui també ha plogut a Barcelona. Bé, doncs podem concloure que només hi ha dues persones
que encara que utilitzen mapes, potser hi ha dos o tres persones que utilitzen mapes encara en paper, la resta tots fem servir Google Maps perquè és molt fàcil, ja les màquines pensen per nosaltres, és fabulós. Molt bé, doncs tenim informació sobre vosaltres, què feu, com interactueu amb la innovació, i crec que estic en una sala amb molta gent que entenen i utilitzen la innovació i que estan acostumats. Per tant, això doncs, m'ajudarà a explicar la meva història. Bàsicament, la meva història té a veure amb la innovació i el professional. I és un tema molt interessant, com havien dit, perquè la tècnica ajuda, però mai substituirà el professional. Però com ha d'interactuar aquest professional amb la tècnica? M'han demanat que us parli de les apps que hem desenvolupat als Països Baixos pel control de la llibertat condicional. Parlem de client, em refereixo a la persona que ha de doncs, passar aquesta llibertat al reclús, no? I els directors em van dir doncs, de mirar què podem fer respecte a la innovació, i també em va demanar de parlar com organitzes, com pots fer, doncs, parlar de les experiències de l'avaluació, sí, fem avaluació, que està molt bé, més tard us parlaré d'això, i us parlaré molt breument de les apps d'aquest control de llibertat condicional i de les lliçons apreses, perquè estem en una fase experimental. Ningú sap realment el que està bé o no, per tant hem d'experimentar una mica, us parlaré d'això també. I sobre el futur, és a dir, quins projectes de futur tenim. En primer lloc, els directors van decidir a Holanda que volien començar a emprar tecnologia per desenvolupar eines metodològiques, de vegades com aquestes apps que veiem que són molt útils en el nostre dia a dia, però es tracta de com treballes amb la gent amb canvis del seu comportament. Vam desenvolupar un projecte amb dos objectius. Un era ajudar el funcionari que controla la llibertat condicional a veure com podíem donar-li més eines per aconseguir aquest canvi de comportament del reclús. I l'altre objectiu és com donem ajuda al client, és a dir, al reclús en llibertat condicional, perquè siguin més actius, perquè els puguem donar una estructura de reflexió, de veure què volen fer a la seva vida, com podem visualitzar el resultat d'aquest procés i com els podem ajudar a establir objectius pel seu futur. Vam començar el projecte i, com dic, es tractava més aviat d'un experiment. Per suposat, volíem que fos un èxit, no volíem començar a desenvolupar un tema que deixéssim que no funcionés, vaja. Però volíem acceptar la idea que de vegades fallem, perquè dels errors s'aprèn. I molts investigadors de vegades diuen que necessites 70 bones idees abans que trobis una idea exitosa que funcioni. Durant el procés vam abandonar moltes idees i finalment vam formar aquest equip amb 6 agents de vigilància que coneixen molt bé el comportament, tenen l'experiència i el contingut, i també un responsable de projecte que coneixia molt bé el procés. Van parlar entre ells, els membres de l'equip, i els agents de vigilància, és a dir, els funcionaris del control de la llibertat condicional, doncs coneixien molt bé el contingut d'aquest projecte. Aquí veieu un mapa dels Països Baixos,
I podem comparar una miqueta el meu país amb Catalunya. El meu país té 41.543 quilòmetres quadrats i Catalunya 32.000 quilòmetres quadrats. Som un quart més gran que Catalunya i tenim 17 milions d'habitants i aquí 7 milions. Vivim una miqueta apretats a Holanda. Veieu que és una zona molt, amb una densitat demogràfica elevada. Vam mobilitzar altres col·legues que volien treballar amb nosaltres i vam acabar amb un grup de feedback de 73 professionals. Vam començar un grup de WhatsApp, no sabíem quanta gent, però sí, 73 caben. I durant el desenvolupament del projecte vam demanar als col·legues què et sembla això, què et sembla allò, coses molt senzilles com quin color t'agrada per l'app, i vam tenir aquest grup de feedback, però només 7 persones podien decidir. Bé, vam començar amb un brainstorming, és a dir, a recopilar moltes idees, i totes les idees vam veure realment ajuda al canvi de comportament, ajuda al nostre client perquè sigui responsable de la seva pròpia vida, i al final vam tenir 3 idees: la meva vida, el meu context i els meus riscos. Són 3 àrees molt bàsiques de les que parlem en el tema de com ha estat la teva vida, què t'ha fet més fort o més feble, quina és la teva xarxa de suport, quina xarxa de suport o riscos pots patir. Aquestes àrees les vam implementar en les apps i quan vam acabar doncs vam pensar com ho podem implementar. Moltes de les implementacions a Holanda acaben sense tenir gaire èxit. Per tant, vam intentar aquesta vegada fer-ho de manera diferent. Vam fer uns clústers o grups de treball, els 73 ambassadors d'aquesta nova eina, que vam pensar que podien ajudar els col·legues per ensenyar com podien treballar amb aquestes apps. Tenien vídeos o tutorials per clients i per agents de vigilància. Eren vídeos de 3 minuts, ABC, com pots fer això o tal. I després reunions amb funcionaris per explicar, pots intentar això, pots fer-ho tu mateix, perquè vegis que li pots ensenyar al teu client. I després aquest efecte de la bola de neu, no?, que cada cop és més gran. És a dir, vam esperar que alguns col·legues doncs estiguessin entusiasmats, els agradés aquesta app i d'aquesta manera li ensenyessin a altres companys. Ara us parlo de l'app. Mireu, tenia aquesta pinta. Aquí diu la meva vida, en holandès. Aquestes apps estan integrades pels clients en un portal al qual han d'accedir una vegada. El que passa és que quan accedeixen, doncs omplen aquesta línia cronològica sobre la seva vida, parlant de les seves experiències, poden posar experiències negatives o fins i tot experiències del futur. Vull aconseguir una feina, vull tenir vull trobar parella o vull tenir la meva pròpia vida. I d'aquesta manera, quan mapegen la seva vida, poden visualitzar, poden reforçar la seva vida i poden veure el que tenen pel que fa a xarxa de suport. I també poden veure la càrrega negativa que estan arrossegant i que pot tenir un efecte molt negatiu. Poden haver estat a la presó 6 vegades ja, per exemple. I coses que també poden fer més forts, és a dir, amb quins temes han de lluitar. I al final veus un resum i en aquest resum es pot veure totes les zones i darrere d'aquestes icones poden penjar fotos, comentaris, el que vulguin per explicar la història de la seva vida. I vam parlar molt sobre com ho podem fer, perquè els agents de vigilància poden mirar aquesta app o el client és només el propietari d'aquesta informació. Quanta transparència
esperem dels nostres clients. Això ho vam parlar moltíssim perquè amb la tecnologia és molt fàcil fer que els funcionaris puguin accedir a aquesta informació. I clar, si li demanes a algú fer això com un exercici, pots fer-ho al seu costat i clar, pots accedir a aquesta informació. Però també creiem que és el seu procés, que són ells qui ho han de fer de forma privada. I quan tenen aquesta informació, aquest resultat, si volen, ho poden enviar per e-mail al seu agent. De vegades, si no ho envien, doncs es pot preguntar per què no ho has volgut compartir amb mi. També és una manera d'establir aquest debat. Es tracta que el client ho faci i tingui aquest procés. Bueno, en conclusió, vam decidir que ells ho havien de fer sols i havien de decidir si ho volien compartir per e-mail amb nosaltres o no. I tenim la pestanya dels meus contactes. I això mapeja la gent que hi ha a la seva vida. Comencem per triar un grup, per exemple, els meus amics. Faig clic amics i amb l'amic puc afegir moltes coses sobre aquest amic, si és una amistat bona, molt significativa o difícil, una amistat amb qui puc tenir bones converses, que em pot ajudar o no, o algú amb qui em barallo molt. Pots mapejar, pots descriure tota la gent al teu voltant. I al final, en aquest cercle, on estàs en el mig, pots veure la gent com està de prop o de lluny respecte a la teva persona. També pots veure i fer canvis, perquè en el futur, per exemple, aquella persona que és potser una miqueta tòxica, la vull més lluny o més a prop, no? Depèn en cada cas. Per tant, els fem pensar què implica aquesta xarxa social per mi. Si veieu el cercle verd a prop de la persona, un amic m'explicava una història, un client que tenia uns 52 anys, i és interessant perquè molts agents de control deien no, la gent gran no s'aclara amb les apps, però no és el cas, perquè aquí veieu de nou aquest resum de tota la gent que envolta aquesta persona. Hem utilitzat sempre el nom de pila. No cal, es poden posar àlies, noms falsos, no? Però en qualsevol cas podem mapejar, podem descriure tots els aspectes, si aquesta persona doncs és molt, molt amistosa, si t'ajuda, si havien pres drogues, per exemple, junts, aquestes dues persones. Es pot controlar tots aquests detalls. Una persona tenia un amic que es deia Ben, i durant les seves converses en llibertat condicional li deia que Ben havia estat una persona que l'havia ajudat molt, que el seu negoci doncs no havia anat bé, i en fi, després de moltes dificultats, sempre que parlava, Ben era la persona que sempre l'ajudava, sempre el rescatava. I llavors una cosa molt interessant va passar, i és que veieu, tenia bones converses, puc ajudar, tenim una bona amistat, sempre m'ajuda. I llavors el meu col·lega li va dir, però bebeu junts, explica'm. I va dir, sí, Ben és el meu millor amic, sempre sortim, de vegades bebem molt o massa. I llavors va començar a parlar i li va dir, de fet, cada vegada que he estat en un acte criminal, sempre ho havia fet amb ell, amb en Ben. I llavors es va donar, aquest client li va dir al meu col·lega, me n'he adonat que Ben és el meu suport principal, però també és una font de risc molt important. Per tant, aquestes anàlisis de vegades no són tan evidents per la persona. Ens ha ajudat aquesta app per veure, en aquest cas, que Ben era un risc per la persona. Si ell mateix se n'adona, té un impacte diferent que si no pas una altra persona li diu. Què et va portar? Quins són els riscos o les zones problemàtiques de la teva vida?
Demanàvem als clients que ens expliquessin quina és la teva història, podíem llegir la informació policial o del judici, però la història personal normalment és molt diferent als textos jurídics. Si ja no estàs en contacte amb la policia, doncs és difícil tenir tota aquesta informació, no? Per tant, vam demanar als clients que busquessin senyals. Què va passar en la teva vida abans de cometre aquell crim? Quins senyals vas poder identificar que van fer que acabessis cometent aquell crim? Poden veure diferents categories, per exemple, sentit de l'humor, substàncies, circumstàncies vitals, i la majoria saben el que els va portar a cometre aquell crim. I després els van preguntar si aquests són els teus factors de risc, quin era el teu pla B per reconèixer un risc i què t'ajudaria per canviar de direcció, de canviar de direcció cap al bon camí. Per exemple, si sé que quan m'enfado començo a beure i llavors maltracto físicament a la meva dona, doncs pots reconèixer els teus canvis d'humor i pots reconèixer si beus massa o no, llavors pots canviar el teu comportament abans de que passi. Un dels meus col·legues pregunta, per exemple, li va preguntar un client que havia pagat, maltractat a la seva dona, i li va dir, vols que parlem d'això en el futur? I el client va dir, sí, sí, sí. Llavors va complimentar aquesta informació, se la va dur a la seva dona i li va dir, mira, vols ajudar-me a complimentar aquesta app? I va dir, sí, sí, t'ajudaré. Llavors van seure junts i tenim el culpable i la víctima asseguts en un sofà parlant de què puc fer perquè m'ajudis perquè no em tornis a maltractar. Llavors aquest client va tornar una setmana després i li va dir a la gent de control, miri, la meva dona i jo hem estat parlant i ens hem adonat que se'ns en va de les mans i ens vam adonar que tenim un problema i mai havíem parlat d'això abans. Per tant, hem decidit que cada setmana tindrem un moment i en aquest moment ens preguntarem, estem bé junts? Hem de parlar d'algun problema? I potser això no és la solució total, però és una solució que ells van trobar. Van trobar juntament, perquè el problema és mutu, i ells van decidir com començar a caminar en la bona direcció. Està molt bé perquè aquestes apps fan que la gent pensi, que trobin les seves pròpies conclusions. I com a agent de control de la condicional, també està molt bé que els clients siguin capaços de fer aquests canvis per si mateixos. Tu els pots ajudar a seguir aquest procés perquè ells ho poden fer per si mateixos. I d'aquesta manera ser molt més forts, perquè si una persona em diu què he de fer, no m'agrada, però si sóc jo mateix qui decideix fer-ho, estic molt més motivat. I aquest mecanisme és el que volem fer servir en els processos de llibertat condicional, perquè de vegades no tens tota la informació, però això també és informació, perquè la gent vol dir que la gent té una dificultat per emplenar aquesta informació, per fer aquesta anàlisi tan íntim. El contingut és molt interessant, però de vegades passen altres coses quan es fan servir aquestes apps. Per exemple, un altre col·lega tenia un client que era una persona que no podia parlar de forma acurada o centrada. Sempre explicava històries paral·leles, s'anava per les branques, i llavors va agafar l'app, li va posar davant, van començar a fer aquest procés, i quan la persona volia canviar de tema li deia no, no, no. Es va adonar que aquella persona realment podia tenir una conversa centrada amb una persona. Per tant, veiem que aquestes apps també ajuden a centrar l'atenció dels clients, dels usuaris. En un altre cas, ens vam trobar amb un client que deia que no parlava, que només deia sí o no, que era molt educat, però no compartia mai informació.
Llavors li vam dir, mira, emporta't a casa aquesta app i omple la informació que puguis. I va ser sorprenent perquè aquesta persona va complimentar molta informació. I de vegades hi ha gent que té més facilitat per compartir informació privada en línia que no pas en persona. Perquè és difícil mirar a una altra persona, a un altre humà, als ulls i explicar-li coses molt privades. És a dir, és important el com interactues amb les persones. També defineix les coses. Bé, això és el que vam desenvolupar. Estàvem molt contents i llavors ho vam avaluar. I vam veure que diferents agents començaven a utilitzar-lo. El nostre país està dividit en 5 regions i vèiem que en les ciutats urbanes, a la dreta, s'utilitzava molt més i a les zones rurals, a l'esquerra, doncs menys. Però també els desenvolupadors de l'equip informàtic van veure que el lloc d'on vens, on vius, també et fa més o menys innovador. És interessant. I també vam trobar molt interessant l'edat mitja dels clients o usuaris que feien servir. La mitjana eren 32 anys. Sí, 32 anys és la mitjana de la majoria d'usuaris i vèiem que la gent jove els utilitzen més. També una tercera part dels nostres usuaris són joves i menys les persones de 60 cap a dalt. No és cert que les persones grans no ho poden fer, potser només els hem d'ajudar una miqueta més. I després, si analitzàvem les apps i com les fèiem servir, vam mesurar el desembre i abril, vam començar a fer-la servir a l'abril del 2016 i després vam veure, doncs veiem aquesta evolució, no? 199 clients van utilitzar el meu context, el meu risc 90 i 86 persones la meva vida. I sabem que tenim 30.000 persones sota supervisió i vam pensar, què ha passat aquí? Perquè no esperàvem aquestes xifres, volíem un efecte de bola de neu, no? El que explicàvem, teníem històries meravelloses de col·legues que havien vist grans millores en el seu debat, no? I llavors ens sorprenia que molt poca gent utilitzés les nostres apps. I vam descobrir que el contingut va bé per l'objectiu. Això, perfecte. També vam veure que la majoria d'usuaris, la majoria de clients, volien utilitzar-les. Només ens vam trobar una o dues persones que digués no, en la resta de casos sí, funcionava bé. I un dels usuaris que va començar a fer servir l'app ens va comentar que qualsevol cosa que se li deia doncs deia vale, però llavors el problema era amb el company que no sabia com vendre, sinó l'usuari estava disposat a fer servir aquesta app. Enteneu? Els clients deien, sí, ho entenc, dona-m'hi, jo entro la informació. De vegades fem que doncs sigui com un problema, quan en realitat no ho és. I pel que fa als aspectes negatius pels quals no van fer servir l'app, doncs la gent deia, és que no tinc temps per emplenar, no estic acostumat, no sé com funciona i no tinc temps per fer-ho. Altres motius eren els usuaris que deien, jo ja tinc informació perquè ja faig les preguntes, no ho necessito per treballar. No es tracta d'obtenir informació, sinó ajudar a que la gent pensi, s'analitzi. Un dels col·legues em deia, quan parlàvem d'això, que
és una eina per tu, perquè a tu t'agrada, és útil, o és una eina realment definida pel client perquè li diu al client que pot entrar en aquest procés de pensament? I em va contestar, he de canviar la meva manera de pensar perquè penso com treballo amb la gent, però ara penso de manera diferent. Què necessita aquella persona de mi? És a dir, els nostres professionals han d'acostumar-se, doncs m'agrada fer això o vull fer això, sinó que han de pensar en la persona que tenen a l'altra banda de la taula, és a dir, potser ells necessiten alguna cosa que a mi no m'agrada. És una manera... s'ha de canviar el xip. I no tinc pressió del meu responsable. Si el meu cap em diu que no és obligatori, doncs no buscaré el moment per fer-ho. Poder veure que aquests resultats ens van fer pensar, vale, pensen que funciona molt bé, els clients volen utilitzar-ho, però no els utilitzem. Llavors, on ens hem equivocat? Com funciona això? I també l'experiment és que si afegeixes tecnologia al procés de la condicional, doncs com afectarà el funcionari, el client, etc. Ens vam començar a fer una sèrie de preguntes, tres categories, que tenen un impacte. La primera és com ho organitzes, és molt pràctic. La segona és la psicologia dels agents de la condicional i també dels clients. I la tercera, que les analitzarem ara, és el coneixement de tots ells. En la nostra cerca de respostes vam anar a classes, workshops, tallers, volíem aprendre de la gent que havia fet això abans i el que vam aconseguir és, segons Mary Lippitt, a la cantonada superior, si vols un canvi, la visió ha de ser molt clara, la urgència també, necessites un pla, necessites els mitjans, temps i diners, i les habilitats, com fer-ho. I si aconsegueixes un tic, a tot arreu aconsegueixes un canvi, però si no hi ha una visió clara, tens confusió. De què es tracta això? No conec. Per què estem fent servir això? Si no fas check a urgència, tens resistència. La gent, per què he de fer això? Per què he de dedicar el meu temps a fer això? Si no tens un tic a plan, hi ha un caos. La gent fa el que vol, tot és caòtic, desorganitzat. Si no tens el tic a mitjans, la gent està frustrada. Vull fer-ho, però no tinc temps. Com puc fer això? Vull fer el meu canvi. Va, ho faré demà. I si no fas el tic a habilitats, la gent pateix, està ansiosa. Hi ha un bon exemple d'un company que estava parlant amb un client i li volia explicar com funcionava l'app, però realment ella mateixa, aquesta gent, no coneixia. No sabia fer-la servir. I llavors va començar a fer-la servir i va llavors... va dir, crec que tu deus saber com funciona. Llavors va canviar, va girar la truita i li va dir al client, pots fer-me tu una explicació, digue'm com funciona. I clar, en aquest cas, el client es va activar molt, va estar molt motivat, va ser intel·ligent la gent perquè va demanar ajuda al client, però esclar, és... Si no saps fer servir aquesta eina, és molt complicat. Els nostres resultats eren una barreja de tot això. I també hi ha un element que influencia que s'acabi utilitzant una nova app o no. Estava parlant amb un company abans, dient que a Holanda ja, doncs ja fa força temps que fem servir això i sé que a Catalunya som molt innovadors i sé que aquí crec que la gent faria servir tot això. No sé si això aplica a vosaltres, però al vostre client, sens dubte, li aplica. Aquest és un model que el professor Eddie Oben va definir i el que diu ell és que al principi de la història
és la nostra habilitat de canvi en la línia blanca i a sota, en blau, és la càmbia. Vam descobrir la roda, el foc, l'electricitat, els telèfons, etc. Veiem que al llarg de la història la línia del canvi va sempre en augment i sempre hem pogut adoptar aquells canvis, ¿vale? Perquè sempre estava per sota de la nostra habilitat de canvi. Però què passa al voltant de 1980, quan les coses van canviar molt? Perquè aquestes apps han estat fetes en els darrers 10, 5, 20 anys, són totes noves. L'email... Només fa 21 anys que existeixen els emails. I si pensem en l'email, la nostra vida no existiria sense email, no? Ho donem per fet. Per tant, la ràtio de canvis està pujant molt ràpid, per sobre de la nostra capacitat de canvi, molt per sobre. Per tant, va escriure Midnight, mitjanit, i va justificar-ho perquè tots estàvem adormits quan això va passar. No en vam ser conscients. I és molt interessant perquè quan volem fer servir coses noves a la nostra feina i volem que els nostres clients utilitzin coses noves, hem de lluitar perquè hi ha tantes coses noves a la nostra vida. És una lluita. Holanda, amb 17 milions d'habitants, doncs hi ha 1 milió d'habitants que no són hàbils digitalment. Si han de fer un pagament, doncs ho has de fer amb ordinador. Doncs en el meu país encara hi ha 1 milió de persones que no poden anar a aquest ritme encara. Són analfabets digitals. La societat ja no està en línia, la meitat ja està connectada. I llavors, com els podem ensenyar a que també han de treballar i funcionar en línia? Quina és la nostra capacitat de canvi? En aquest gràfic veiem les xifres de qui li encanta la innovació i a qui no. Chris Maloney, basat en el model de Rogers, va descobrir que bàsicament cada persona en el món pot dividir-la en 5 grups. El primer són els innovadors. El segon són els adaptadors que s'adapten d'hora. La majoria inicial, la majoria tardana i la resta de la gent que arriba més tard. Els innovadors estan doncs apassionats per la tecnologia o volen intentar tot sempre. Els que s'adapten d'hora pensen, ah, és interessant, explica'm, sí, vaig a intentar-ho, fantàstic. El 16% canviaran ràpidament amb coses noves, perquè aquest 16% no tenen por dels errors o de fracàs. Estan encantats de parlar, de millorar, de conèixer, no passa res si m'equivoco, puc acceptar l'error. Però la resta de la població està frustrada si alguna cosa va malament. Bàsicament, pots dir que el 16% són els visionaris, és gent que són visionaris, que volen coses, però la resta, la gran majoria, no ho són així. Per tant, la innovació, doncs podem pensar el 16%, doncs està molt bé i la resta no està bé. Doncs no, no podem afirmar això. Si tothom estigués a la banda del 16%, el món no estaria boig. Aquest 84%, doncs està molt bé perquè és gent que ens ajuda a ser estables en les nostres institucions, organitzacions. Necessitem aquest 84%. Estiguis en el 16% del grup dels innovadors o no, doncs no passa res perquè tens la teva funció. Però clar, si treballes i vols influenciar en una organització, doncs has de saber com dirigir-te a cadascun d'aquests 5 grups. De vegades la innovació no traspassa mai aquesta columna
aquest bloc, no? Com si diguéssim. I quan passes aquest abisme o aquesta línia de resistència, doncs veiem el model de la majoria de la població, els que s'adapten ràpidament, busquen solucions, no tenen por de vegades d'intentar algunes coses. El segon grup, també hem descobert que aquest 84% no ho farà si no tenen pressió, si no tenen un responsable que els obligui a fer-ho. Si el cap els diu, escolta, jo he fet servir aquesta nova app, aquesta eina innovadora i funciona, intenta-ho, doncs si tenen pressió ho faran, però si no, no. En aquest grup la combinació funciona i al final es necessita més pressió. Un col·lega que diu, va, el meu responsable, el meu cap, no m'ha dit res, doncs... Però és que és així, si el nostre cap no ens obliga, no ho farem. Necessitem una patada al cul, no?, que ens diguin, apa, ho has de fer. Bàsicament vol dir que de vegades es necessita fins i tot un any i mig per desenvolupar doncs, tot aquest procés, no? La pressió, l'explicació, perquè finalment tot s'acabi implementant. Quan vam desenvolupar la nostra app vam dir que era fantàstic, però no vam realment saber explicar que funcionava. Les històries d'èxit, vam aprendre d'això, hem de poder compartir més històries sobre l'impacte que aconsegueixen aquestes apps. La nostra psicologia ens pot jugar amb les passades, però és també important defendre doncs, les idees més tradicionals de l'empresa, no? Bé, ara farem un petit exercici. El nostre canvi, el nostre cervell no ens ajuda a acceptar el canvi. El nostre cervell gestiona molt millor fer les coses sempre igual, de la mateixa manera, no assumeix massa bé el canvi. Vull preguntar-vos ara que torneu a obrir l'app, si us plau. Vale. Comencem d'una manera fàcil. Anem a veure com funciona el nostre cervell. Espero que tothom feu el login amb aquest codi numèric que teniu aquí dalt. Probablement heu vist aquesta petita prova. Quina línia és més llarga? Quina és la línia més llarga? Què penseu? Molt bé, fantàstic, sembla que està clar. Dues persones tenen raó. El que passa, i jo també vaig equivocar, ho reconec, és que hem vist això abans
I la gent diu, ah, sí, sí, les línies són iguals, però el nostre cervell ja no ho veu. És la mateixa imatge. A veure... Veieu? No vaig modificar-la. Però el nostre cervell automatitza. No vol veure coses noves. Dues persones van ser molt bons observadors, però la gran resta vam pensar que ja ho sabíem. Vale. Una altra prova. Vull preguntar-vos i expliqueu-me abans de respondre, si us plau. Veieu el color d'aquesta bandera, d'acord? Vull que em doneu una resposta equivocada. No vull que em doneu el color d'aquesta bandera, sinó que em doneu una resposta equivocada. No sé si es veu bé al final de la sala. Hi ha de tot. Groc, blau, verd. Verd, groc, elefant, elefant. Hola. No entenc molt bé l'espanyol, però crec que entenc la majoria d'aquestes paraules. No hem acabat encara. I això és interessant, perquè la majoria de respostes... Ah, tenim una resposta equivocada. Red, vermell. Ah. Una persona es va equivocar, però vaja, no passa res. La resta de persones no van dir vermell. I és interessant perquè gairebé tothom, les paraules en gran han estat contestades per la majoria. Pràcticament tothom m'ha donat un color, però poques persones han dit hola, table, taula, elefante, elefant. És a dir, tres persones em van donar una resposta equivocada que no és la resposta correcta. Però és curiós que la gran majoria heu contestat un color. És a dir, el vostre cervell us ha fet pensar automàticament en un color. Quan la resposta hola o elefante també eren correctes per a aquest exercici. És a dir, hem d'admetre que de vegades el nostre cervell fa coses que no planifiquem, que senzillament les fa així, automàticament. I la darrera prova. És un petit vídeo. Vull que mireu aquesta petita pel·lícula. És una escena d'un crim i solventen el crim, vale? Va molt bé per la nostra feina. Vull que us fixeu en els canvis del background, és a dir, de què passa en la paret, no? Al final de l'escena. Okay? Fixeu-vos en què canvia en les parets, al final de l'escena.
D'acord. La propera pregunta. Quants canvis heu observat? Uau, veig moltes respostes diferents. El tema és... aquesta gent es va equivocar, els que han votat la columna de l'esquerra? Fixem-nos. Uau! És fàcil que se'ns passi per sobre allò que no estem buscant. És sorprenent, eh? Com és de fàcil mirar una cosa i fins i tot sabíem que alguna cosa canviaria, estàvem alerta, però al nostre cervell hi ha coses que no pot controlar. Ens passa a nosaltres, als clients, cada vegada que demanem coses noves, doncs és difícil, es necessita temps. Us vull donar ara un exemple de com podem pensar fora de la capsa. Quan s'ha d'organitzar el canvi molt bé, hem de recordar la psicologia de la gent i com funciona, i hem de recordar que el nostre cervell no accepta les novetats o els canvis amb facilitat. Us vull donar ara un exemple que em fa pensar en el fet que el canvi és difícil d'implementar perquè el meu cervell no vol canviar fàcilment. Mireu, aquesta bicicleta, FanMove, és una marca holandesa. És molt coneguda, es ven moltíssim, potser us agrada o no, però es ven molt fàcilment a tot arreu. He vist moltes bicicletes aquí també, està molt bé. Com us deia, aquesta marca venen en línia, però el problema és que moltes de les bicicletes arriben en mal estat. Llavors tenen moltes queixes i costs addicionals, no? I per poder solventar això, han de pensar com podem enviar-la per correu i per què s'estan fent malbé tota l'estona durant el transport. I van pensar, doncs hem de fer-la més resistent o hem de posar-la en peces més petites perquè sigui un paquet més sòlid, més compacte. Però van fer una cosa diferent i és que van començar a veure el seu problema, des de una perspectiva diferent. Llavors van adonar-se que el meu client el que volen és que el meu client vol una bicicleta sencera, no vol una bicicleta en 20 peces diferents. I pel que fa al meu transportista, importa si arriba amb un problema de qualitat o no? I la persona que la manipula? Bé, van començar a pensar en el procés de lliurament i vam pensar, potser ho podem canviar.
i van encara pensar de manera més diferent. Hi ha altres empreses que envien peces grans que no arribin trencades? I van descobrir que hi ha un altre objecte tan gran com una bicicleta que no arriba trencat. I és una Smart TV, és a dir, una tele intel·ligent. Això és real, eh? El que van fer és enviar la televisió amb la bicicleta a dins. I això és realment una manera de pensar diferent, perquè d'aquesta manera la bicicleta no va arribar trencada. Per tant, necessitem diferents perspectives, perquè si no, si seguim pensant igual, no trobarem les solucions. A vegades necessitem gent de fora, gent que no pensi com nosaltres, com el nostre cervell, per arribar a trobar aquestes solucions tan innovadores. Bé, crec que això és la majoria d'idees que us volia explicar avui. El que vam concloure a la nostra evolució és que vam ser capaços de desenvolupar coses molt noves, però no som tan bons a l'hora d'implementar-ho. Què fem? Parem? Continuem? Doncs fa poc hem desenvolupat un portal pel client, que és una pàgina web on pots fer un login i accedir a la teva informació. Poden llegir doncs, quantes hores han treballat ja per la comunitat, poden accedir a la seva documentació, les seves dades personals, i és interessant perquè un dels nostres col·legues que deia, què passa si algú canvia el seu telèfon 100 vegades? Bueno, quin és el problema? Necessitem controlar fins i tot el telèfon de la gent. Hem de deixar de controlar. Bueno, si algú necessita fer-ho, doncs que ho facin, no passa res. El client pot accedir a la seva informació. Hi ha un servei per als clients amb addiccions que els ajuda a pensar sobre per què fan servir doncs, l'alcohol, les drogues, i no es tracta més aviat d'un missatge de aquesta és la veritat, no? Has de fer això, sinó pensa sobre això, perquè el procés de reflexió sigui propi. També comencem ara a treballar amb temes de verificació d'empremtes digitals, i quan una persona entra o marxa, doncs hem d'enviar un e-mail. Doncs no, ara amb l'empremta és molt més fàcil per accedir, per sortir, i s'envia electrònicament, és molt simple. Ho podem, fa uns dos mesos que ho hem implementat i no és car. En les qüestions legals sí que és complicat perquè resulta que no tots els nostres clients estan registrats a les bases de dades policials amb la seva empremta. No podem afegir-ne de noves. Llavors, ara hem tingut una idea molt bona i és que degut a aquest problema legal, només ho podem fer servir en part dels nostres clients. De vegades passa, no?, que bé, hem de tornar al procés, hem d'analitzar com estan les coses. Ara estem desenvolupant tres simulacions virtuals. La primera, no m'oblidis, gairebé està acabada, forget me not, és una simulació de realitat virtual que tracta el tema de la violència domèstica dels nanos des de la perspectiva del menor. No es tracta tant de la víctima, sinó els menors, que són les víctimes secundàries, i és curiós perquè molts criminals pensen no, el meu fill això no ho sé, no hi ha un impacte. Però quan ho veuen des de la perspectiva d'un menor, d'un petit, en una sala fosques, només el sentir-ho
qui ho experimenta, doncs s'ha vist que homes adults han començat a plorar perquè no s'havien adonat del patiment d'una criatura. Moltes famílies venen d'altres famílies on això passava i els fem retornar aquest trauma infantil, no? Perquè també ho han patit. Per tant, fer servir aquests simuladors, doncs, ens va molt bé per veure el tipus d'ajuda que necessita la persona i també és delicat perquè potser els fas recordar aquells traumes. Future You, el futur tu, és una col·laboració d'un estudi amb una facultat de 4 anys i la seva idea principal és, com ho podria dir en anglès, fer tries, eleccions automàtiques. Són molt impulsius i no pensen en les conseqüències. I això els pot fer conèixer l'altre su, és a dir, estar en contacte amb el seu altre jo del futur i com poden debatre què faig amb aquest problema, com podria aquí haver actuat en aquell moment. És a dir, aquest canvi temporal i de perspectiva ajuda que la gent no només prengui decisions en aquell moment, sinó que els faci pensar en com ho explicaria a mi mateix d'aquí 20 anys. És interessant. Ara està en fase de desenvolupament. Clar, és un problema important, la impulsivitat. I el tercer és molt interessant, és pels agents que controlen les condicionals. El 40% dels nostres clients tenen un coeficient d'intel·lectual menor de 85 i sabem molt sobre com treballar amb aquesta gent, però si parlem amb normalitat, tal com estem acostumats, amb gent que té un coeficient inferior, no ho entenen. Són molt comparadors, diuen sí, però no ho entenen realment. Llavors, com a professional, et poses en la posició d'una persona que té un coeficient inferior a 85. I tens aquesta sensació de vergonya, de pressió, de creure que entens una cosa, és molt, molt frustrant. I realment ajuda els agents i els funcionaris a entendre i com se sent una persona en aquesta situació i d'aquesta manera poden entendre què he de fer perquè el meu client, el reclús, m'entengui. I ara estem experimentant amb la intel·ligència artificial perquè pots fer servir el Big Data de forma molt més efectiva per fer anàlisis de risc i factors de protecció i crear un pla de diagnosi en la recerca contra el càncer o altres tipus de recerca. I clar, aquí hi ha moltíssims temes legals involucrats, és un tema molt sensible, que com a persones pensem, podem analitzar les coses molt bé, però el nostre cervell hem vist que no pot processar tota la informació disponible. Per tant, el nostre objectiu és que la intel·ligència artificial ens doni un pla i un diagnòstic que podem emprar, que no podrà substituir el treball d'un funcionari, però sí que ens dirà, ostres, això no m'havia fixat. És a dir, identificarà altres informació que nosaltres no hem processat, que el nostre cervell no ha processat. I per últim, aquesta pulsera o aquest dispositiu, que és un mesura els nivells en sang d'alcohol, ho fa 24 hores, 7 dies per setmana, i sí, llegeix la quantitat d'alcohol en sang. No està pensat per evitar l'ús de l'alcohol en una quantitat exagerada, sinó per ser-ne conscient. Perquè si la gent diu, no estic bevent tant, vols controlar-te durant una setmana? I llavors l'usuari és conscient si
la seva percepció personal és efectivament real o no. No està pensat per controlar per geolocalització, no, no, sinó només el consum d'alcohol. Bé, he parlat molt fins ara. Tinc ganes de veure què penseu de tot això. M'agradaria preguntar-vos com creieu, perdó, si creieu que els vostres clients, els vostres reclusos, quin tipus d'habilitats en línia deuen tenir? 0 és que no tenen habilitat, 10 és que són uns cracs amb la informàtica. Per cada grup d'edat podeu moure la barra, si us plau, segons què creieu que és la seva capacitat amb capacitat tecnològica. Si preguntés la mateixa pregunta als Països Baixos, crec que tindria les mateixes respostes. Bàsicament, ens diu que si volem començar a treballar amb aquest tipus d'eines, hem d'investir més en alguns grups d'edat que en uns altres per poder utilitzar-ho, perquè no es tracta de si pensem que una cosa és útil, sinó que algú serà capaç d'utilitzar-ho. Per això hem de treballar perquè la gent realment pugui accedir i fer servir aquestes eines. I una de les últimes preguntes. Voldria saber els avantatges i desavantatges que creieu que té que els vostres clients, els vostres reclusos, utilitzin la tecnologia. Sí, espero... Podeu clicar una paraula o una frase. És a dir, avantatges i desavantatges que creieu que té l'ús de tecnologia per part de... o sigui, en la vostra relació amb els reclusos, amb els clients.
no funciona internet, heu d'anar a un McDonald's per connectar-vos gratis a internet. Un clàssic. Bàsicament, vull passar això a la vostra organització perquè no ho entenc tot, no ho traduirem ara tot perquè si no perdria molt de temps, però sí que he vist algunes coses que m'han cridat l'atenció, com no hi ha prou empatia. I és cert, efectivament, és cert, no hi ha empatia habitualment. Hem tingut un client, per exemple, que havia de mapejar el seu context social i hi havia una persona. I si veus aquella imatge, tu, sol i només una persona, doncs és molt dur, no? Per tant, pots estimar amb quantes persones pots fer això o quin tipus de clients no necessiten fer això perquè és massa confrontador o fereix, massa feridor, no? Amb qui ho pots fer conjuntament o sempre hi ha la tria, no? Què funciona per qui? Ho fem junts o la persona ho fa sol a casa? És molt important pensar en això perquè pot tenir un efecte que no has previst. És un procés d'aprenentatge. I també mentides, és interessant, perquè si la gent et parla, doncs és molt habitual, eh? Sí. Hi ha clients que menteixen en la seva feina i en la seva vida personal, és la seva tria. I, per tant, doncs, hem de tenir tot això en ment. Crec que ho deixarem aquí. És interessant veure que hi ha moltes idees positives. També heu estat crítics i senzillament heu dit, ah, no, és fabulós, sinó que veieu com realment s'ha de pensar en aquests temes i hem de pensar en les conseqüències negatives, en els desavantatges. Per exemple, no tothom té un smartphone. Potser estic boja, però sé que hi ha presons que donen un smartphone, un iPad, perdó, un iPad als reclusos perquè, encara que estiguin sols, doncs està molt bé perquè si es comporten bé, doncs poden aprendre com funciona internet, si tenen un comportament positiu, se'l poden endur a casa després desbloquejat. És un projecte interessant. Bé, preguntes, endavant. Tenim uns minuts encara. Yeah. Wait, I'll take my translator, that's easy. Yeah. Felicitats per la seva exposició. Thank you. Soc Núria Guillén i treballo en un equip de la província de Barcelona. Vostè ha parlat de voluntat i pressió. I la pregunta és, com treballa en aquest procés de tractament de reflexió amb les víctimes perquè vulguin cooperar en l'instrument de les apps junt amb els clients que són els que han delinquit? I ho dic pels delictes que tenim de trencament de la condemna en el que trenquen l'ordre d'allunyament o bé les ordres de prohibició de qualsevol tipus de comunicació amb les víctimes. És com han avaluat això i com s'arriba a la participació d'aquestes víctimes. Gràcies. Yes, it's true that not... Sí, és cert, no tothom estarà motivat per participar. Hem tingut experiències molt diferents, de fet, clients que, per exemple, han trobat que era fàcil parlar en primer lloc amb una app i després amb un ésser humà. És a dir, des del principi van poder fer coses en línia, era més fàcil per ells, però també clients que ens van dir, doncs mira, primer vull conèixer una persona, conèixer-la bé, abans de començar a compartir informació amb vosaltres en línia. Per tant, s'ha de veure la persona, s'ha de debatre amb el client, no ha de ser un procés obligatori, perquè si hi ha massa resistència, clar, tindrem l'efecte contrari. Igual que passa amb altres mètodes, si comences a fer una cosa perquè creus que és positiu però no té aquest efecte, doncs has d'intentar una altra cosa. No hauria de ser com un estàndard en tot procés de supervisió. Sí?
Tenim encara alguns minuts més? D'acord, molt bé. Vale, encara tenim uns minuts. Alguna pregunta més? Ho has explicat i no m'he enterat, però jo sé, soc delegada de mesures penals, però des del punt de vista de l'usuari, si jo fos l'usuari, m'agradaria saber què passa amb aquesta informació que jo dono. És a dir, quedarà per sempre escrit? Qui la veurà? El meu delegat? També ho veuran els superiors? Perquè com que jo tinc una condemna judicial, en el fons no vull que em sigui perjudicial. Sí? Do you know what I mean? That's a good question. Una bona pregunta. La base de dades on desem tot això és molt segura. Als Països Baixos tenem el DGT, no sé si existeix aquí a Espanya. És un lock de seguretat que fa servir el govern, per exemple, si vols enviar i pagar un impost, per exemple, doncs has de passar per aquesta mesura, aquest accés de seguretat molt estricte, igual que en la nostra base de dades. Per tant, la informació, després d'un any, s'elimina. Quan el teu procés legal de llibertat condicional ha acabat, doncs ja no podem accedir a la informació de l'usuari. No podem accedir-hi, de fet, només rebem informació quan ells ens volen enviar. És un procés totalment privat i, clar, avui dia tot pot ser hackejat, no? Per tant, fem tot el que està en les nostres mans per protegir aquesta informació. És a dir, parlem del mateix nivell de seguretat del govern dels Països Baixos, però no tenim mai el 100% de garantia, per suposat. Més preguntes? Entenia els professionals quan es va implantar l'aplicació. Si els hi va agradar, si estaven entusiasmats, si no, com ho veien. Perquè jo el problema que veig és que no hi ha horaris a l'aplicació. Quin és el límit? That last part I didn't understand. The timetables, the app has no... Pots repetir aquesta darrera pregunta, si us plau? Que l'aplicació, que la persona penada pot estar constantment entrant a l'aplicació, posant dades, i com limitar-ho això amb el temps? Ok, ja. Yeah. Vale, ara sí. Efectivament, l'aplicació funciona 24 hores, 7 dies per setmana. No tenim accés, per tant, si la persona vol estar connectada contínuament, ho pot fer. Només rebem la informació quan ens ho envien per e-mail. Per tant, els professionals poden veure aquests e-mails quan estan treballant. Això ens passava si fèiem servir WhatsApp amb els clients, perquè es necessiten noves regles socials. Com han d'interactuar amb aquesta gent? Perquè, clar, si llegeixes els apps, doncs no saps si un client t'enviarà un missatge a les 11 de la nit dient demà no vindré, no seré puntual, és acceptable, és massa tard, etc. I la gent està experimentant amb establir noves normes amb els clients. Conec un col·lega, per exemple, que contínuament rebia informació i li va dir, mira, no ho llegiré més. És a dir, va establint límits, que amb aquesta persona va funcionar bé, i amb altres persones s'han d'establir altres límits. També, per exemple, m'has preguntat com van reaccionar amb les apps. Vam fer uns quants viatges pel país per formar la gent. La majoria de comentaris eren positius. I era interessant veure que una vegada teníem diferents treballadors a diferents edats i un d'ells gairebé en edat de jubilació i em va dir, espero que em dediqui molt més temps perquè em costarà molt aprendre tot això, per tant, vull que m'ho expliquis molt bé.
Aquí és interessant que ella fos conscient d'aquesta dificultat, no? Clar, els agents més joves doncs, ho troben molt més fàcil, però la gent més gran sovint estan acostumats a fer les coses d'una determinada manera i pensen, nah, no ho necessito. Per tant, hi ha d'haver un canvi de mentalitat. Perquè, clar, aquesta és la dificultat. Encara no tenim la resposta màgica, malauradament. Saber si es fan partícips els clients de les millores de l'app, si poden fer crítiques constructives per millorar i adaptar-se més a les necessitats que puguin tenir o dubtes o canviar la manera de fer l'app perquè sigui més fàcil, més visual, o simplement es queda amb els professionals el tipus de millora. Yeah, that's something we also... Sí, això és un tema que també hem après, perquè amb les apps tenim feedback, comentari dels clients, amb el portal dels clients. Recentment hem llançat aquest portal pels clients i tenim una comunicació molt activa amb els clients respecte a tot allò que volen canviar, el que funciona per ells o no, el que els agrada o no. Hi ha temes que sí que podem canviar, és clar. Tenim aquest mecanisme de feedback i fem enquestes també per preguntar-los què volen canviar. Sens dubte és molt important per nosaltres, no només per desenvolupar-ho des del punt de vista de la gent, sinó també s'ha d'incloure els clients, els reclusos, per veure què voldrien canviar. Sí, sí. Una pregunta, potser una última aquí. I després ja tancaríem per cenyir-nos en el temps previst. Bon dia. La qüestió no és com es pot compaginar en el, bueno, el futur més proper aquestes noves tecnologies amb el que seria el contacte directe amb la persona, la interacció tu a tu, la comunicació no verbal, totes aquestes habilitats pot ser que en un futur es vagin perdent i fa com una mica de por. Ho veig així. Yeah, that's a very... Sí, és una pregunta molt legítima. Sé que, per exemple, s'ha fet un experiment amb la comunicació sobre la condicional online i de forma aleatòria la gent havia loginejat amb un ordinador o amb una persona real i el resultat és que els clients tenien més impressions positives de la comunicació amb un ordinador que no pas amb una persona real. Per tant, això em fa por, realment. També sabem que el 40% de la supervisió i dels efectes d'aquesta depèn de la teva relació amb aquell reclús. És a dir, com pots connectar, quan pots connectar, quines aliances pots establir amb aquella persona. I el 40% d'aquestes eines és moltíssim perquè l'efectivitat d'aquestes eines són un 7 o un 8%. Per tant, en el canvi de les persones, l'efecte principal és la qualitat de la relació humana no, d'aquest vincle. Per tant, les organitzacions realment han de conèixer el valor dels seus professionals. A Helsinki, per exemple, fa 2 mesos vam tenir una reunió amb agents de control de la condicional de Letònia, el nord d'Irlàndia, Anglaterra, Països Baixos i Àustria. I tothom allà doncs es va parlar molt d'innovació. I un tema que contínuament era molt recurrent és que no pot substituir el contacte humà. És a dir, la gent creu realment en aquestes coses? Ho veuen com un tema que afegeix, com un plus? Però és una elecció. Espero que no tinguem masses experiments com el del Japó, d'aquesta comunicació amb persones i ordinadors. Participació, perquè encara segueix la pantalla mostrant missatges. Seguim amb la següent ponència.